han anat a la selva amazònica en el límit entre Veneçuela i Brasil per practicar el Ral·li 4x4, l'escalada, l'alpinisme, el ràfting, el paracaigudisme, el parapendís i el caiac, quasi res. Tot això en alguns territoris verges que mai no han estat trepitjats. El reporter intrèpid Xavier Donjó no li hem deixat anar, però ell, des d'aquí, ens fa aquest resum. L'esport i l'aventura caminen junts. Allò de l'encara més difícil sembla que no tingui límit, tal com demostren 11 homes coneguts esportives i especialistes almenys en una d'elles. El campió d'Espanya de salt en paracaiguda, un escalador fet en 1001 batalla, el campió de canoa caiac, 2 experts en rap, o els millors conductors de 4x4 han unit forces i també il·lusions per arribar on mai ningú no ha arribat. L'objectiu? El Neblina, un massís a 3.040 metres d'alçada situat a Veneçuela, a la selva amazònica, fent frontera amb el Brasil. L'anomenat Animals, Félix Rodríguez de la Fuente, va quedar-se a les portes de l'èxit en el seu intent. L'expedició va sortir de Sort el 19 d'aquest mes. La tornada és prevista per al cap de 30 dies, justament el 19 de desembre. Les zones pantanoses presenten les primeres dificultats per tirar endavant aquesta arriscada aventura per terra, aire i aigua. Després vindran els descensos gairebé verticals pels ràpids del riu Orinoco i l'ascensió definitiva vers el cim del Neblina. L'objectiu primordial, al marge d'aconseguir la fita projectada, no és altre que el d'exportar al vell continent americà aquestes pràctiques plenes d'entrebancs i paranys, però d'un gran atractiu per als aventurers de l'esport. Avui, el Tele1 ha volgut ser el primer testimoni de la feina feta els primers dies. Encara queda molt de temps. Amb paciència, superant imprevisibles peripècies i amb una important dosi de fortuna, ho aconseguiran. La sortida des de la capital pallaresa de Sort n'hauria de ser un bon auguri.